Hola família, què tal? Avui us vinc a parlar d'una sèrie que l'acabo de veure ara mateix a l'últim capítol, que està basada en un llibre de William Golding que es diu El senyor de les mosques, i us vinc a donar la meva opinió. The sky is darkening and the beast is close at hand. Hello? Hello? Were you all on the plane? We were. And now we're trying to find out exactly where we are. What nonsense. Who's coming with me? Things can't care for themselves, Jack. Who are you, anyway? If you stand out of the way, he'd happily hurt the next thing. And the next thing's me. I am a hunter. You're a failure! We all have to kill the beast. El senyor de les mosques és una sèrie britànica feta d'aquest any, basada, doncs, ja com he dit a la introducció, en una novel·la de William Golding. No sé de quin any és la novel·la de William Golding. A veure, que us ho dic, un moment. Hosti, l'any? Em va fer bastant antic. L'any, un moment, aquí, a veure, un moment. Biografia pròpia. Escrit al 1954. Atenció, un clàssic de la literatura britànica. Què és el que m'ha cridat l'atenció d'aquesta sèrie? Doncs primer, que està feta i està creada per la BBC, per la BBC One, per la tele britànica. Doncs l'ha creada Jack Thorne, que per qui no sàpiga, o ara qui li vingui aquest nom no sàpiga d'on ve, doncs és el creador d'Adolescència, per exemple, una de les grans sèries, doncs, de l'any passat. Que a més, és una sèrie que consta de 4 capítols, vale? I cada capítol, doncs, parla dels quatre protagonistes. 4 protagonistes, doncs, d'aquesta minissèrie, vale? Ja podem dir que és una minissèrie. De què va El senyor de les mosques? A veure, per qui us hàgiu llegit ja el llibre, a l'època o quan us ha tocat a la col·le o així, jo, sincerament, jo no me l'he llegit, no és un llibre que m'hagi tocat a mi llegir al col·le, i tampoc he tingut, doncs, l'ocasió de poder-lo llegir per mi propi. I de què va aquesta minissèrie, Xavi? Doncs és un grup de nois, d'uns 20 nois, 20-30 nois, una quantitat, vale? De diferents edats, això també cal remarcar-ho, doncs nens, doncs, bastant petits, no bebès, però nens bastant petits, ja entre 5 o 6 anys, fins a nens, doncs, que podrien ser, doncs, de 12 o 13 anys, que són com els grans, diguéssim, entre cometes. Doncs aquest grup de nens, doncs, queden varats o queden atrapats o queden... sí, tenen com un accident aeri i queden, doncs, atrapats a una illa deserta, i ja, doncs, allà queden sense supervisió de cap adult, només tots són nens, i llavors, doncs d'aquí va la trama, de com ells passen a estar aïllats del món i com entre ells han de fer unes energies perquè tot tingui un sentit, tot tingui unes regles, ningú se'n vagi una mica de mare, perquè si no, doncs, si cadascú fa, no la guerra literal, però si cadascú va al seu aire, doncs, en tot el grup, doncs, pot ser un desastre. Vale? I aquesta sèrie, doncs, te demostra, doncs, o t'ensenya que dins d'un paradís idíl·lic com podria ser estar atrapat a una illa deserta, tropical, repeteixo, doncs com nens han de fer d'adults i poder intentar crear, doncs, unes sinergies i unes assemblees i uns debats on tot tingui cabuda, on tothom tingui cabuda i on no ningú mani més que un altre, sinó que tot sigui més democràtic. Això passa al principi de la sèrie, vale? Vas veient com es van creant i com gent va cedint i va donant, doncs, perquè tot tingui
una estabilitat, vale? I puguin conviure doncs, pacíficament, doncs això canvia a base que van passant els capítols, els episodis, i ja doncs, es converteix tot doncs, en bastant salvatge. Què vull destacar també d'aquesta sèrie? Vull destacar, vale, que és una sèrie doncs que ja us dic que m'agrada força, està força bé, la història potser no és la gran història del segle XXI, vale? Però sí que té coses molt interessants aquesta sèrie, que és com, per exemple, els actors. Ja us he dit que són nens i aquests nens estan espectaculars. Sobretot els 4 protagonistes, perquè els capítols són, això us ho puc dir, no són spoilers, són 4 capítols i cada capítol té un punt de vista dels 4 protagonistes, que no vull dir malament els noms, vale? Perquè m'ho vull parar una miqueta a cada un, vale? Però, per exemple, està Winston Sayward, que fa de Ralph, que és el protagonista, diguéssim, com el jefe, sí. Després està Lox Pratt, que aquí sí que em vull parar un moment. Lox Pratt com a Jack, vale? Que és com l'altre jefe, el jefe bo, diguéssim, i el jefe dolent. Una tribu del mateix, però que se separen. Un és el jefe d'una de les tribus i l'altre és el jefe de l'altra de les tribus. Lox Pratt, vale? Nom que ja l'hem de tenir aquí al cap. Me direu, Xavi, però a mi aquest nom me sona molt. Jo l'he escoltat, aquest nom, fa molt poc. Doncs sí. Perquè Lox Pratt, ara ficaré aquí una foto i tal, és el nostre Draco Malfoy de la nova sèrie de Harry Potter. I jo quan l'he vist, he dit, però si aquest home és el nou Draco Malfoy. I efectivament ho és, ho he comprovat, i dir que ho fan molt bé. Han agafat el millor actor per fer de Draco Malfoy, perquè en aquesta sèrie té la mala llet que necessita per ser Draco Malfoy. Llavors, a mi m'ha encantat. Després també destacar els altres 2 protagonistes que me falten. David McKenna, que és com el Piggy, que és l'ànima de la sèrie, és el personatge, per mi, troncal de la sèrie, que és doncs la llum, la raó, bueno, és tot el que està bé a la vida. Doncs aquest és David McKenna, que fa de Piggy. I després també destacar que no està, o sigui, són les 4 protagonistes potser el que menys m'ha cridat menys l'atenció, que és Ike Talbot, que fa de Simon, que és un personatge que és interessant. No sé si el llibre està així descrit, és com el més introspectiu, el que és millor amic del Jack, del que se sap molt poquet, és molt misteriós, també és com el més estrany, el més diferent, el que té més sensibilitat respecte a les poques coses fantasioses que poden haver-hi. Ja no sé, és un personatge que, a mi no m'ha d'això, però a mi no m'ha comprat gaire la seva història, però s'ha de reconèixer que ho fa molt bé aquests 4, més els altres nens que també ho fan bastant bé. Però està aquests 4 i, sobretot, ja li hem ficat l'ull a Lox Pratt, que és el nostre Draco Malfoy de la nova sèrie de HBO. Què més destacar? Cosetes així d'aquesta sèrie interessant, que ja veieu que l'ha estat així bastant interessant. La banda sonora. Me diràs, però Xavi, hòsties, vols dir? Sí. Banda sonora, no sé si la fa sencera, però té molt de protagonisme un tal Hans Zimmer, no sé si us sona, creador de bandes sonores de Gladiator, per exemple. Doncs fa aquesta sèrie. I la veritat és que la música va com un pepino, diguéssim. Perquè aquests nens representa que molts, no tots, però molts venen d'un coro de música. I clar, i tot el rato estàs escoltant coros, la música. I clar, i la música és fantàstica. Tot coral, a missa, amb músiques d'aquestes molt de missa, molt de coral. I la veritat és que fa molt bé. I quan ja la peli se'n va cap a
un altre estil, diguéssim, que no és d'aventures, doncs també la música m'ho marca molt. Bueno, bàsicament, jo us recomano molt la sèrie, és una bona sèrie, són 4 capítols d'una horeta, la veureu ràpida, explica molt bé la història des del meu punt de vista, que ja us he dit abans, i res, no vull que aquest vídeo se'n faci molt llarg, ja sabeu que aquí aquest Raconer Robert i aquest Espai Freak en català sempre estic intentant pujar doncs, vídeos de sèries i pel·lícules que estic veient últimament, i aquest és l'últim vídeo, vale? Sí, no us he dit, és una sèrie que està a Movistar Plus, me sembla que també està a altres plataformes, però jo l'he vist per Movistar Plus, així que ja sabeu, aneu allà, veieu-la. Si l'heu vista, deixeu-m'ho als comentaris què us ha semblat, si creieu que tinc raó, si no tinc raó, si està sobrevalorada, si s'adapta o no s'adapta. Jo això no us ho puc dir perquè no m'he llegit el llibre, però bueno, si us l'heu llegit i m'ho voleu deixar als comentaris, deixeu-m'ho, me farà molta il·lusió. Ja sabeu, subscriviu-vos, perquè així YouTube us va recordant els vídeos que vaig penjant. Si us agraden els vídeos també feu-li un bon like, que a mi m'encanta veure likes allà a YouTube Studio. I res, família, ens veiem al següent vídeo. Ja sabeu, aquest és i sempre serà el vostre Raconer Robert. Adeu!